D'alguna manera, com ja el nom indica, interacció, el que vol és posar fonamentalment l'accent a la interactuació. Es tracta d'intercanviar opinions i de llançar noves qüestions, noves inquietuds que sorgeixin de cara al futur. L'acció neix amb la idea de jugar un paper clau de suport a l'empresa catalana. Hi ha empreses en els mercats emergents molt potents avui en dia. Aleshores, la pregunta és, puc competir contra elles? O és millor aliar-me